Destino, Manresa. Tiene parada en todas las estaciones. Pròxima parada, Vilanova i la Geltrú. Propera parada, Vilanova i la Geltrú. Pròxima parada, Barcelona Sants. Propera parada, Barcelona Sants. Passeig de Gràcia. Propera parada, Barcelona, Passeig de Gràcia. Pròxima parada, Barcelona, Estació de França. Final de trayecto. Propera parada, Barcelona, Estació de França. Final de trajecte.